Què tal? Avui farem una cosa una mica diferent. Ens convertirem en detectius de taxis. Sí, com us sentiu? Farem un viatge per descobrir les identitats amagades en els taxis que ens envolten cada dia. Prepareu-vos, perquè la història, la de veritat, està escrita a les fibres. Algú s'ha parat a pensar-ho de veritat? Segur que sí. La pregunta sembla senzilla, però la resposta, ja us ho avanço, és molt més complexa i fascinant del que sembla. Darrere de cada peça de roba hi ha una identitat, una estructura, una història per explicar. Aquí els teniu. Aquests són els nostres subjectes no identificats. 7 mostres, 7 misteris. Cadascuna té un aspecte diferent, una textura única, però la seva veritable naturalesa és una incògnita. I el nostre repte, doncs, és esbrinar qui és qui. Comencem la investigació. I com comença tota bona investigació? Doncs pel que tenim davant dels nasos, per les proves més evidents que podem recollir amb els nostres propis sentits. Això, en argot tècnic, se'n diu anàlisi organolèptica. Un nom una mica impressionant, oi? Però bàsicament vol dir fer servir els sentits, mirar i tocar, com faria un forense a l'escena del crim, vaja. Aquestes són les primeres pistes del nostre cas. I de seguida, només tocant-les, ja comencem a trobar coses. Fixeu-vos, la mostra 1 és aspre, gens brillant. La 4, en canvi, tampoc brilla, però el tacte és molt més suau. I la 5? La 5 és un altre món, brillant, llisa, fins i tot una mica freda. Això ja ens dona una pista enorme. Les fibres curtes, les que anomenem discontingües, solen venir a la natura, com el cotó. Les llargues i contínues, en canvi, apunten més cap a la seda o cap a fibres sintètiques. És una bona pista, sí, però encara no hi ha prou per resoldre el cas. Necessitem una prova més contundent, una que ens reveli la química que s'amaga a cada mostra. I per aconseguir-ho, haurem de pujar una mica la temperatura de la investigació. Literalment. Ara sí que la cosa es posa emocionant. Entrem en una fase clau, l'assaig pirognòstic. Aquí és on la reacció d'un material al foc ens explica la seva composició més íntima. El nom pot sonar complicat, d'acord? Però la idea és ben senzilla. Cremar un trosset i observar què passa. La manera com una fibra crema, l'olor que fa i el residu que deixa és com la seva signatura química, una eina forense clau en el món dels teixits. I el més bo d'aquesta prova és que els resultats són claríssims. Les 3 grans famílies de fibres reaccionen de manera totalment diferent. Les cel·lulòsiques, penseu en cotó o lli, doncs cremen com si fossin paper. Les proteiques, llana, seda, fan aquella olor inconfusible de pell cremat. I les químiques, com el polièster, plàstic pur. Es fonen i deixen una boleta dura. Això és un pas de gegant en la nostra investigació. I voilà, aquí teniu els resultats. Les nostres 7 mostres misterioses, de cop, ja no són tan misterioses. Ara les tenim agrupades en 3 grups ben definits. Sabem que tenim 3 fibres cel·lulòsiques, 2 de proteiques i 2 de químiques. Hem acotat el camp de cerca. I de quina manera? D'acord, sabem a quina família pertanyen, però això no és suficient. Dins de la família cel·lulòsica, és cotó o és lli? I a la proteica tenim llana o seda? Per respondre això necessitem una altra eina. Hem de mirar més de prop. Molt més de prop. Anem a la següent fase, l'observació microscòpica. Aquí és on cada fibra ens mostrarà la seva empremta dactilar, una marca única que no pot amagar, per molt que ho intenti. I atenció, perquè tenim la primera identificació positiva. La mostra 4, sota el microscopi, ens revela la seva signatura, cintes planes i recargolades. Aquesta forma tan peculiar com del llaç torçat és l'empremta inconfusible del cotó. No hi ha cap mena de dubte, cas tancat per a la mostra 4. Ara mirem una altra de les cel·lulòsiques, la mostra 6, i el que veiem és completament diferent. Semblen canyes de bambú en miniatura, amb aquests nusos tan característics. Aquesta és la targeta de presentació del lli. Misteri resolt. Ja en tenem una altra. I la nostra primera mostra proteica. Mireu això. La superfície està coberta d'escates irregulars. Aquestes escates, molt semblants a les del cabell humà, són la prova definitiva. És llana. Aquesta estructura és precisament el que fa que ens abriguin tant. Una altra identitat revelada.
I què passa amb les fibres químiques? Què ens diu el microscopi d'elles? Doncs la seva pista és, curiosament, la seva perfecció. Són tubs llisos, uniformes, sense cap imperfecció. I aquesta regularitat tan perfecta és el que les delata. La natura és imperfecta, té variacions. Aquesta uniformitat crida, fabricat per l'Homer a quilòmetres de distància. Molt bé, equip. Hem recollit totes les proves, les del tacte, les de la prova de foc i les del microscopi. Ha arribat el moment de lligar tots els caps i donar el veredicte final per a cadascuna de les nostres 7 mostres. Però encara ens queden 2 sospitosos que s'assemblen molt, les dues fibres químiques. Sota el microscopi són gairebé idèntiques. Com les distingim? Doncs amb l'última prova del laboratori, el test de dissolució. Resulta que cada fibra sintètica té la seva pròpia kriptonita, un dissolvent químic específic que la pot desfer. Aquesta és la confirmació definitiva que necessitàvem per tancar el cas. I aquí ho tenim. Cas tancat. El misteri resolt. La mostra 1 era llana, delatada per les seves escates. La 4, cotó, per les seves cintes torçades. La 6, lli, per aquells nusos de bambú. La 2, viscosa, que ens va enganyar cremant com el paper, però sin un tub uniforme. La 7, seda, una proteïna de tubs llisos. I, finalment, el polièster i la poliamida, que van confessar la seva identitat davant dels dissolvents. La conclusió és clara. Cada fibra té una història. Només cal saber com llegir-la. Així que la propera vegada que es toqui una peça de roba, cal pensar en tot això. No és només un tros de tela, és un material amb una història, una química i una identitat que ara ja sabem com descobrir. És tot un univers a la punta dels dits. La pregunta és, a partir d'ara, quan es miri una etiqueta, es veurà de la mateixa manera? Quan llegeixin 100% cotó, potser ja no només es llegiran paraules, sinó que s'imaginaran aquelles cintes recarregulades. Gràcies per haver-me acompanyat en aquesta investigació. Fins a la pròxima!